Ens hem trobat en la situació d'aquest virus que ens està fastidiant un poquet a tots. Vale? Veient un poquet el que ens diuen els viròlegs, pareix que ha vingut dels animals salvatges a l'home per una sèrie de mutacions. Vale? Diuen que del ratpenat, del murciélago al pangolín, i del pangolín, pues això. Com en Xina pues, a vegades fan menjars en animals exòtics, pues, això s'ha transmès el virus este a l'home. Se parla molt de la biodiversitat, què vol dir? Que quan els animals salvatges tenen el seu hàbitat, el seu lloc, vale? I no se mesclen en els humans, això no deixa de ser una protecció cap a nosaltres. Els virus mai arriben als humans perquè se van transmitint entre els animalets i, evidentment, pareix que això sigui una barrera, no?, perquè arribin als humans. Evidentment, soc psicòleg, no soc ni biòleg ni viròleg, però sí que és important que des de casa fomentem la cura de la naturalesa, cuidar els animals, no trencar hàbitats, si anem a la muntanya respectar, no tirar papers, si anem a la platja o a la mar, respectar també, no embrutar, no tirar desperdicis, bosses de plàstic sobretot, val? Si cuidem a la naturalesa ens cuidarem a nosaltres mateixos. Per això en casa els pares i mares i pares tenim que educar sobretot en el respecte a la naturalesa, respecte a conservar tots els hàbitats naturals, sigui la muntanya, la mar, els camins, val? I cuidar sobretot dels animals, els animals salvatges, també els domèstics, però especialment la biodiversitat, no? I no ficar-nos a destrossar aquesta natura que és la que ens ha creat i és la que realment ens pot protegir, val? Però molt important des de casa. La naturalesa és la base jo diria, de l'educació, fins i tot. Vale? I que este xicotet vídeo o gravació és per que ens donem compte ara, en la situació que estem de confinament, desconfinament, però la importància és respectar la naturalesa perquè ella és la millor vacuna que tenim cap al futur i sobretot per la protecció dels nostres fills i filles.